Jo sóc la Beatriu Daniel. I jo sóc el Toni Jodar. Jo faig la part del projecte de codirecció i producció, és aquella part més invisible dels projectes, la part que no es veu, i el Toni fa la part presencial i visible. Ja fa molts anys que l'hem definit com un explicador de dansa. En Toni és un ballarí sènior que farà 20 anys es va reinventar la manera de continuar l'escena. Crec que és interessant pensar. El Toni ha fet una transició professional molt natural i podem gaudir de la seva expertesa per entendre millor, en aquest cas nosaltres sempre diem la dansa contemporània. En aquesta obra en concret el que hem fet o estem intentant fer és explicar les relacions entre i el diàleg entre dansa contemporània i dansa tradicional. Explicar tot aquest univers d'influències, de mútues influències. El projecte neix precisament perquè hi ha aquesta fascinació també de la dansa contemporània per la dansa tradicional. N'hi ha totes, històricament, sempre hi ha uns paral·lelismes i uns creuaments i volíem indagar en aquest panorama. Van començar primer indagant i vam fer tot un recorregut per diferents territoris on vam entrevistar a força gent, a balladors, balladores, antropòlegs, historiadors, i perquè ens fessin, diguem-ne, ens posessin en context tota aquesta gran riquesa que existeix de la dansa tradicional. Què és la tradició? On es troba? La podem identificar? Aquesta paraula tradició ens va portar en primer lloc a d'altres paraules. Essència, original, identitat, origen, tradicional. En aquest cas hem estat aquí a la residència de l'Estuc de Sabadell, que és un lloc molt familiar per nosaltres, és com venir a casa, és un espai, si us sempre dic, que és una de les primeres fàbriques de creació que hi va haver en aquest país. Aquest matí ho recordàvem el Manel Rodríguez, que l'any 96 ells ja van fer un pla de cultura i un dels plans d'impuls de la cultura va ser tirar endavant a l'Estuc de Sabadell. I per tant en aquest espai ens ha permès realment fer un pas endavant en el procés del projecte. Aquí en concret, clar, tenim l'oportunitat d'estar en un teatre que fins ara no havíem pogut estar en un teatre i amb totes, diguem-ne, les avantatges per la posada en escena. Estem fent en aquest moment aquesta posada en escena, creant aquest llenguatge escènic, articulant-lo i bé, per a veure què ens dona. És a dir, tota la investigació que hem fet fins ara, a veure com la traduïm en una escriptura escènica. A l'Estuc té alguna cosa també bastant a destacar, i és que venen instituts que fan batxillerats escènics. Per tant, avui en dia també te n'adones i tens l'oportunitat d'escoltar el feedback de persones joves que s'estan formant i que tenen molt a dir en processos com el nostre actualment.